Resulta que fa 3 dies uns jardiners estaven tallant la gespa i es troben un cos al pantà. En Simus era de l'Ira. En aquell moment va córrer el rumor de que era un informador. Et vaig dir que ho volia deixar, et vaig explicar el perquè, et vaig dir que ja tenia massa sang a les mans. 4 setmanes després, el Simus havia desaparegut. Has oblidat la teva pròpia història, King Carney? Amb la teva primera collita acabada i envoltat de joves i vells, vull que recordis una cosa. Que un home que es cuida de la seva família és un home que es pot mirar al mirall cada matí. Ens està dient que som criminals per voler que allò que és nostre sigui nostre? Sí, hi ha un moment i un lloc. I el moment és ara! I el lloc és aquí, hòstia! I wanna hold her tight. Get teenage kicks right